Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El rècord de temperatures ens deixa un dia per a la història. Els turistes, tot i la calor, de moment no ens deixaran. La platja de Tavernes revalida la bandera amb el distintiu Platges sense fum. Preparats per a viure el cap de setmana més festiu de l'any. Primers moviments al Club de Futbol Gandia. Ho havien anunciat les previsions i finalment es va complir. El 10 d'agost de 2023 passarà a la història com el dia de més calor que mai hem patit a la comarca de la Safor des que hi ha dades. El termòmetre va superar els 45 graus a Benifairó, a Simat, a Tavernes i es va quedar a punt de fer-ho en La Font o en Villalonga. Pràcticament tots els observatoris de la comarca superaren els 40 graus, que en el cas de la Comunitat Valenciana va ocórrer en 365 estacions, segons dades de Avamet, un fet quasi inèdit i que torna a posar en relleu el moment extraordinari que estem vivint a nivell climàtic. Els meteoròlegs ens avisen que serà un fet cada vegada més habitual. Més enllà de rècords de temperatures extremes, les successives onades de calor ens han deixat també nits tòrrides consecutives i, com a conclusió, uns estius que no tenen res a veure amb els que vivíem fa alguns anys. En els últims anys, estudis científics assenyalen una nova tendència en el turisme. Segons indiquen, els visitants estan canviant el litoral mediterrani per la cornisa cantàbrica degut a l'increment de les temperatures. Tot i això, els visitants que acull Gandia estos dies asseguren que repetiran les seues vacances a la platja nord. No es plantegen dirigir-se cap a un altre destí per la calor. Fins i tot, s'han trobat amb un clima menys calorós del que esperaven. Las vacaciones aquí siempre, sí, sin duda, vamos. Vivimos cerca de Asturias también, pero bueno, esto es para venir de vacaciones. Sin duda, vamos, Gandía, toda esta parte es que nos encanta, por eso venimos. La temperatura, la verdad que me ha sorprendido, que hace mucho más fresco que hemos pensado y a disfrutar que me queda de vacaciones. Segons assenyala el Turisme Nacional, les temperatures han augmentat en diversos punts del país. Per esta raó, continuaran escollint el litoral mediterrani. Como el resto de España, hija, como el resto de España. Sí, está bien con el aire, pero fuera, bueno, está la playa y muy bien, muy bien. Me gusta mucho la costa de Levante. Inclús en dies d'onada de calor, com el d'ahir, els turistes saben combatir-ho amb molta hidratació i refrescant-se a la platja o a la piscina. No se podía ni salir, sí, sí, pero bueno, ya hoy esto está mejor. Agua, piscina y con refrescos, fresquitos. Per ara, el turisme nacional no té pensat canviar el litoral mediterrani per la cornisa cantàbrica. Noten l'augment de temperatures, però asseguren que es pot descansar bé i que, tot i el calor sofocant, es pot combatre. De moment, continuaran mantenint la seva direcció cap al mar Mediterrani. Sí, se nota, sí. Se nota que han subido un poco. Pero bueno, por la noche no se duerme mal, ¿eh? Del todo. Vamos, yo por lo menos por la noche no duermo mal. Me tengo que echar una sabanita a las 5 de la mañana o cosas así y ya está. El sol es más pegajoso que en otra zona, pero bueno, bien. Es buen sitio, para repetir, otra vez. Fresquito hay poco, pero el calor hace mucho porque es un calor muy sofocante y hay mucha humedad al lado de la playa. Pero bueno, se combate bien. Arriba un dels caps de setmana més festius de l'any. Fins al 15 d'agost celebren les seues festes majors als districtes de Marxuquera, Venècia i Marès de Rafalcaïr. Les festes de Marxuquera enguany per primera vegada s'han organitzat des de la Junta de Districte amb actes per a tots els públics, jocs infantils, partides de raspall, cinema o verbenes. A Venècia, en la seva programació, també han inclòs un concurs de fideuà. Als Marells, oficialment, les festes són del 10 al 15 d'agost, però tenen activitats pràcticament durant tot el mes.
Com a plat fort tindran el concurs de paelles d'este dissabte. A Piles el diumenge celebraran el Dia del Turista amb un tribut a Nino Bravo. En Miramar recuperaran este dissabte la cavalcada dels caramels i diumenge celebraran els moros i cristians. També el diumenge desfilaran les comparses a Guardamar de la Safor. Com cada estiu, a la platja de Tavernes de la Vairina onegen diferents banderes que garanteixen la qualitat dels serveis. Entre elles, enguany revalida el distintiu de platja sense fum, una bandera que tracta de conscienciar i informar sobre hàbits de vida saludables, però sobretot recordo que s'ha de cuidar l'entorn mediambiental. El que hem fet ha sigut treballar sobretot, no?, per aquesta conscienciació del que és l'aigua marina, la flora, també pues, bueno, estem ja, no?, en el punt en el que hem d'activar mecanismes que siguin i que vagin sempre, no?, afavorint a la salut, però sobretot tindre aquesta cura del medi ambient. Tal com expliquen des de l'Ajuntament, esta bandera no prohibeix fumar a la platja ni tampoc se sanciona esta acció. El distintiu és realment una manera d'assegurar que es mantinga l'arena neta de puntes de cigarrets i de recordar que s'han de respectar els espais naturals i preservar la salut de les persones davant els efectes nocius del tabac. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. A pesar de la completa y total falta de información oficial por parte del Club de Fútbol Gandía, a pesar de que el conjunt blanquiblau y la seva direcció esportiva y económica no volen donar ningún tipo de explicación de los movimientos que están portando, en principi, a salvar al conjunt gandià, a pesar de que les xarxes tan sols s'utilitzen per part del Club de Futbol Gandia per intentar augmentar el número de xiquets i xiquetes en l'acadèmia del conjunt blanc i blau, podem saber que hi ha moviments en les oficines del Club de Futbol Gandia. Ahir per la vesprada, dijous, dia 10 d'agost, la direcció esportiva i econòmica del Club de Futbol Gandia es va reunir amb els jugadors de la comarca de la Safor que encara estan sense equip. El cas de Òscar Bertó, Vicent Company, Mauro Melo i Ximo Martínez per expressar-li i exposar-li el projecte de la temporada 2023-2024 que evidentment no podia estar sense estos jugadors. Un projecte que en principi començarà la propera setmana, la seua pretemporada, que segons el castellonense ja té primer partit oficial el divendres dia 18 en l'Almenà, en Castelló de la Ribera, entre el Gandia i el castellonense, i que arriba molt tard segons el que hauria d'haver passat en un projecte fet en temps, amb ganes, amb il·lusió i comptant amb uns socis que estan completament desemparats i completament desinformats per part del Club de Futbol Gandia. Segons hem pogut saber, hi ha un nom que sona amb molta força per a ocupar la banqueta blanquiblava la propera temporada. Es tracta del jove entrenador de 32 anys il·licità, Sergi Guilló, que ve de ser segon entrenador en el Real Murcia les dues últimes temporades, que també va ser segon entrenador en l'Oriola Club de Futbol i que va portar al cadeta, al juvenil B i al juvenil A de l'Elx Club de Futbol en els seus inicis com a tècnic, en este cas a la seva casa, la de l'Elx Club de Futbol. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seua vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.